Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya ha tret a licitació la redacció de l'estudi informatiu i del projecte constructiu del perllongament de la línia fèrria Llobregat-Anoia des de l'estació de Manresa Alta cap a la zona del Parc de l'Agulla, utilitzant les vies existents per on actualment hi circulen trens de mercaderies. L'estudi que ara ha sortit a licitació contempla la construcció de dues noves estacions situades al barri de la Parada i al mateix entorn del parc. Per a cada estació, que haurà d'estar adaptada per a persones amb mobilitat reduïda, s'avaluaran com a mínim dues alternatives. A més, totes les actuacions seran compatibles amb el que defineixi l'estudi informatiu de la integració urbana i ampliació de la línia dins de Manresa. L'estudi informatiu inclourà la definició i valoració al nivell corresponent de les diferents alternatives de l'obra d'infraestructura, via, catenària, senyalització i totes les instal·lacions associades a les noves estacions. També ha de valorar aquelles actuacions necessàries a les vies del triangle ferroviari de Manresa que permetin la circulació d'unitats de viatgers i millorar la integració urbana en aquest punt. La licitació és per un import de 335.000 euros i un termini de redacció de 6 mesos per a l'estudi informatiu i 6 mesos per al projecte constructiu, que haurà d'incloure aquells requeriments que es derivin de la fase d'informació pública i possibles al·legacions de l'estudi informatiu. En l'àmbit del Bages, Ferrocarrils també té en estudi una actuació a l'estació de Sant Vicenç Castellgalí de Ferrocarrils de la Generalitat per tal de facilitar l'intercanvi amb l'estació de Rodalies.